Bona tarda, benvinguts al concurs d'accentuació catalana. Tintin, tintin. Síndria. Vale? S, I, N, D, R, I, A. Accent a la I. Quina? La primera. Cap a on? Ale, molt bé. He veniat, no? Entre el I, O. Yes. Pastisseria. No, rebote. Molt bé. P, A, S, T, I, S, S, E, R, I, accent tancat. Rebote. No! S'ha quedat aquí amb accent tancat. Ah, bueno. I què falta? Molt bé. Transatlàntic. Transatlàntic. Vale, és plana. Vale? T, Sí? A, Sí? N, Sí? S, Sí? A, T, N, A, accent obert, N, T, Repite. Vale. Molt bé, bona. Tiempo, Alba. Versemblança. Versemblança. Hipopòtam. Vale, Val, sí? plana. Molt bé, plana. A, Què dius? A, Sí? I, Sí? T, Sí? O, Sí? O, amb accent obert, T, A, I. Bravo, molt bé, puntito. Temps. Avets. Avets. Aguda? Dius? Sí. Aguda? Sí. Vale. A, B alta, Rebote. Tio, de baixa. No, Repetim. B baixa. E, Eh? S. Molt bé. Ho havia dit, Temps. Ànega. Vale. Sí? Digues. Esdrújula. Esdrújula. B. A, Sí? accent obert. N, E, G, A. Molt bé, bona. Ara sí. Uranetes, digues. plana. Plana. B. Uranetes. Rebote. ¿Qué he dicho? O, Sí? A, O, R, E, N, Sí? E, S. Molt bé, bones. Estoig. Temps. Estoig. Vale. Sí? Digues. Vale, plana. Rebote. Eva, Iker. Vale, aguda. Sí? E, Sí? S, Sí? T, Sí? O, Sí? I, Sí? Molt bé, bona. Temps. Perspicaç. Perspicaç. Vale, aguda. Digues. Aguda. Vale? E, Sí? R, Sí? S, Sí? E, Sí? I, Sí? S. Ai, T. Rebote. T, A, S. Error. Vam ser trencada. Punto para la nena. No, tienes que ver. Punto por mí. Vale, entonces que decir bien. A ver, dímelo, dímelo de verdad. Dímelo. A ver las pruebas. A ver las pruebas. Entonces no sabéis deletrear, que lleváis 4 mal. Anem acabant les rondes. 100.000 euros en joc. Temps. Aliè. Sí, sí. Aliè. Aguda. Vale? A, Sí? L, Sí? I, E, amb accent obert. Molt bé, bona. Autovia. Vale. Digues. Plana. B. A, U, T, O, V. V, V, com es diu en català? I, A. I l'accent? Sense. Ah, molt bé, bona. Últimes rondes. Anem a publicitat. El Virgínia. El Virgínia. Esdrújula. Esdrújula. Molt bé, bona. Digues. A, Sí? N, Sí? R, Sí? E, Sí? R, G, Sí? I amb accent tancat. Sí? N, Rebote. El Virgínia. I, A. Molt bé, bona. Última oportunitat. Últimes paraules. Venga, que vamos. Que pica, que pica. Espera, Venga, que voy. Ya es difícil, ¿no? Tranvía. Vale, en plana. Plana, ¿vale? T, Sí? R, Sí? A,
Sí? N, Rebote. M, M, molt bé, és una excepció, eh? B baixa, Sí? I, Sí? A. Molt bé, bona. Molt bé, ronda final, les últimes dues paraules. Aquestes valen per 5 punts, va, em sembla bé, sí? Vinga. Temps. Avorrir. Avorrir. I què, quan parles? Et sent tothom. És que ho has d'escriure, no has de parlar. Avorrir. aguda, Eh? aguda, Segura? sí, Vinga, què? Què més? A, Sí, B baixa, sí, O, sí, R, sí, R, sí, I, sí. R, Ja està? Molt bona. Bravo. Ai, que vale 5, nene. Que vaig. Temps. Berruga. Berruga. vale, plana, Sí? no te cago, Sí? E, Sí? R, Sí? R, Sí? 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 Molt bé, bona. 5 punts. Última oportunitat, ja ens acomiadem del concurs. Tornarem la pròxima setmana. Aquesta val 10 punts i no hi rebote, ok? Voy. 3, 2, 1. Estrambòtiques. yo, L'has d'escriure, eh? Va, digues. el próximo, Sí? Nenes. sí, ¿por qué no se final? És igual, va. Esa, Sí? T, Sí? R, Sí? A, Sí? M, Sí? B alta, Sí? O, Sí? T, Sí? I, Sí? T, Sí? Rebote. no, Q, R, ¿qué quiere ir rebotes? Rebote, però l'ha fet malament, que no havia turno, me referia. U, A, E, Nada! Però a veure, nene! Oportunitat, com acaba? eso. Nena! Es que no, no, Molt malament, molt malament! no le había rebote, no. Ens referíem a que no havia turno. Bueno, un aplauso, va. Ei, molt bé! Alcalde. Alcalde.